La meva mare em maltractava. Sempre em deia que no m'estimava. Em deien paraules feridores que mai vaig haver de ser present. Que tant de bo no hagués nascut, perquè jo només era un suplici i m'insultava i pagava, em mossegava i trencava la meva ànima. Els meus germans també els feia mal i el meu padrastre només a ells estimava. Creu-me, quan no t'estimen es nota. A les gestos, les paraules, com et miren, i no és la meva imaginació. Em fot que em retreguin això un munt, perquè veuràs, ell els protegia, a la seva manera com millor sabia, però a mi no és que em cuidés, i sempre d'ella i de mi se'n queixava. Mai no em va tractar com una petita que només buscava amor perquè era un estel. El dia que vaig voler escapar-me i em van enxampar enmig del trastar, el meu padrastre només em va dir: "I si te'n vas, què passa amb els nens?" No es va preocupar pel que jo sentia ni pel dolor que jo rebia. I sí, no volia que els meus nens patissin en no estar per protegir-los, però cony, si tens aquesta por, treu-nos tots d'aquí, denunciant. D'altra banda, jo sempre estava tancada a la meva habitació perquè molestava, i quan aquell dia em vaig escapar, demanant ajuda a la meva germana, que encara era molt nadó, en tornar de dia a la porteria on el meu padrastre treballava de dia, l'únic que vaig obtenir va ser una hòstia, res de "ho sento, vaig tenir por, de nou no te'n vagis". També recordo quan José es va aprofitar de mi i em va ficar a la merda. Van voler saber si era verge i quan els vaig dir que no se'm va venir el món a sobre. Em va demanar que em tragués les ulleres i em va pagar una bona escorcollada. Em va retreure que només volia follar, quan només volia amor, en realitat. Ningú no es va adonar del meu patiment, ni em van ajudar a sortir d'aquell forat fosc. Només era la bestiola negra que ho feia malament tot. En molt resumits comptes, no hi va haver ningú que m'escollís. Mai he estat realment estimada. Tampoc he tingut valentia o sort en aquesta vida, o potser m'estic queixant i sí, coses xules he tingut. Però el que sempre he volgut, que ha estat tenir un amor sincer, això mai no ho he experimentat. Vull dir, mai no m'ho han donat. I crec que és molt injust perquè em mereixo tenir amor. Per què sóc l'única gilipolles que no té algú que l'adora?